parlamentària, no? És a dir, tota l'estratègia de Ciutadans està basada en amb una agressivitat que ratlla moltes vegades partits de l'ultradreta. I a mi em sap greu dir-ho, perquè jo conec gent de Ciutadans que no en són d'ultradretans, però ratllen l'ultradreta, perquè és molt... La majoria dic jo que no ho són. No ho són, per això que em sap greu, però el seu discurs públic ratlla el que podríem... No ratlla, es pot perfectament comparar amb d'altres partits que són claríssimament d'ultradreta. I per tant, això, des del meu punt de vista, no ens porta a una moderació de l'escena política però, espanyola. Y los hijos de guardias civiles bastante antes de que pasara todo este golpe y es tremendo. Y en este caso concreto ya no es especulación. Hay una denuncia de la fiscalía. Vox es ultradreta. Sentint en Rivera, ens sembla el discurs en Vox o ens sembla el discurs amb el PP? Claramente les han humillado por ser hijos de guardias civiles. En moments, jo quan sento els de Vox en relació a Catalunya no hi veig cap diferència. Però Jaume, una pregunta.